La Fàtima i les seves filles van a la mateixa escola. Després de recollir-les, hi torna a entrar per fer classe de castellà. Tenemos que adivinar de qué tema hablamos. Para practicar más, para ayudar a mis hijas a los deberes, para yo a los sitios sola. Com molta d'aquesta gent està en tràmit d'arrelament social o de nacionalitat, llavors era la necessitat de tenir les llengües assolides. El año pasado yo no entiendo nada, dice la profesora de mi niño que por favor explica con mi marido, por favor. Y ahora no quiero, ahora yo entiendo todos. El que aporta a l'escola de vida, sobretot, és confiança. Està demostrat científicament que un alumne que té el seu familiar que s'està formant obtindrà millors resultats. A l'Hospitalet hi ha 7 centres més de formació d'adults, però aquest és l'únic que engloba els barris de la Florida i les Planes, on un 30% dels habitants són migrants i un altre 30% no tenen cap titulació. De vegades, alumnes i professors es canvien els papers. És el cas de la Maria Augusta, que va començar fent classes d'informàtica. Me dijeron que necesitaban una voluntaria para modista y yo estuve ahí, escuché y alcé la mano. 17 más 3 de pinza, que sería 20 centímetros. Me aporta vida en el sentido de que yo psicológicamente estaba un poquito mal y ahora yo tengo un por qué levantarme y ayudar a personas. El proper objectiu del centre és integrar-se a la xarxa formal d'escoles d'adults per oferir més cursos homologats. Mireia Rom Salvador, TV3, l'Hospitalet de Llobregat.